Bé, si me fa fer una valoració del partit. Bueno, crec que he fet una primera part molt bona. Crec que ha estat injust com el Mercasi, m'ho han parat un poc nerviosos la segona part, però és que aquest equip és fantàstic. És fantàstic perquè treu forces de bon a vegades no en té, competint contra un equiparro i potser competint com ell. Crec que hem tingut posició de pilota, crec que ho hem fet molt bé. Ha estat la llàstima del gol i molt bé. Llavors la reacció. També de donar una bona afició, perquè empeny, i la veritat que ens ha ajudat molt, molt content per aquest punt. El canvi ha sortit bé, no?, posant Castillo davant. El canvi l'ha fet ell, perquè ja anava posant Pedro Mirat davant, però el tio va fer Miramon Covet en València, i Antoni Castillo em diu, no, posa'm jo. I dic, no, posa't tu. Ja havíem quedat que si faltaven 5 minuts també posíem el Pedro Miret davant per intentar emparellar el seu central gran contra el nostre central gran d'atacant. I mos ha sortit bé. Sobretot molt content amb Antoni, Castillo, perquè ho necessitava, un jugador que és molt important, que no està jugant, perquè els dos centrals estan fent molt bé, i molt content per ell i també per ell, que sempre molt bé veure. Molt bé, la setmana que ve a Olot. Quin partit per a vos? Un partit dur, camp d'herba natural, fa molt de fred, no sé si el camp estigui enfangat o no. Seria importantíssim treure... Hem de guanyar, perquè ahir fèiem els comptes, avui faig els comptes, i la primera volta duim 7 punts, aquest partit ja n'hem duim 2. Però bé, llavors mira el Llagostera, de nou que em vi fent, ha fet 0. És molt competit aquesta, hem d'anar sumant, i intentar arribar a darrer, encara que sigui empatat de punts sense l'altre, per competir, perquè al final és que l'endari un poc més favorable, i és veritat que molt content perquè aquests jugadors se mereixen moltes coses. Nico, un punt avui, 2-9 i líders. Sí, perquè totes Lleida, Estella per baix, l'Alcoià, no, l'Hospitalet i l'Huracán que van guanyant i els altres van perdent. I bé, la veritat, jo crec que hi ha un grup de 6, més o menys un poc definit, i líder, ojalà haguessin quedat la lliga avui o diumenge, perquè si es ficaria que jugant la lligueta. I jo no m'ho vull ni imaginar que fer campió ni jugar l'eliminatori aquí, el darrer partit. Partit molt emocionant avui, cercant la victòria en tot moment. Sí, jo crec que hem fet un bon futbol, crec que la gent s'ha disfrutat. Ell mos tenia un por també, que mos tingui por aquí con l'Alcoià, no que deu tenir, hi hagi 1 milió d'euros de pressupost. Quan tenia equip de mallorquins, us orgullo. A més, quan acaben els partits, els entrenadors i els jugadors contraris mos venen i feliciten molt per la gran temporada que estem fent, i això és molt guapo. Bueno, i ara, la pressió del líder o la pressió, o què passa ara? La pressió, cap pressió. Nosaltres no hem tingut pressió en cap moment, l'únic que fa, més ganes per continuar a dalt. I bé, al principi d'on parla la gent s'estranyava, ja no ens agrada rara que estiguem a dalt, fent moltes coses bé. Possiblement molt fort i a vegades, com és de qualitat, no perd tant de valor, o ens precipiten molt, però el segon valor que jugam i l'equip està a tope. Doncs ha notat que econòmic hi aquest equip? Aquest equip tira d'orgull, tira de casta, i nosaltres vam fer una gran temporada i problemes econòmic, perquè hem cobrat, o no hem cobrat encara, perquè cobrem un poc més tard, això l'acabar dels escuts, i jo crec que s'ha arreglat. Valer és un club que els darrers anys s'ha demostrat que paga i tal, i els jugadors han d'estar tranquils. Han xerrat amb altres. El president ha dit que en principi hi havia tranquil·litat, no? Que hi havia xerrat. Sí, va xerrant tot la plantilla divendres, estem content que xerràs, i bueno, ara falta que se posin un poc d'acord el Consell d'Administració i l'amo del club, o el donyer del club, i jo crec que ens mereixem el respecte que tenim cada diumenge de l'afició, de la directiva, que també la tenim, i també des mitjans de comissió. Per tant, és un equip que no li pot demanar res més, i molt content. Ja, tot greu. De nou, de gener del 2014, i líders de segona divisió, bé, ara mateix, en la plantilla que havíeu fet, de gent balear, de mallorquina, que amb gent d'aquí se pot aconseguir coses també. Sí, perquè jo crec que no és perquè ho féssim nosaltres, però gràcies a un Miguel Llanera i jo, que vam per a convèncer tots els jugadors que hem firmat, jo crec que vam fer una bona plantilla, sabíem que era molt competitiva, sabíem les mancances que teníem, però teníem clar que per on jugar. Jo crec que l'equip cada vegada juga un poc més bé a futbol, sobretot aquí de dins, però els que davant tenim l'equip molt bons, que duien un parell de jugadors que tampoc molt van dir gent malament a nosaltres. Enhorabona, míster. Moltes gràcies a vosaltres i pel seguiment que esteu fent de nosaltres. Moltes gràcies.